Capítol 9. Mare Yashoda lliga al Senyor Krishna. En una ocasió, Mare Yashoda, veient que la serventa estava ocupada en diferents tasques domèstiques, es va encarregar personalment de batre la llet per a fer mantega. Mentre batia, es va posar a cantar els passatemps de la infància de Krishna i li plaïa molt pensar en el seu fill. Com portava l'extrem del sari ben ajustat mentre batia, a causa de l'intens amor que sentia pel seu fill, la llet va començar a degotar automàticament dels seus pits que s'estremien mentre treballava a consciència batent amb les dues mans. Els braçalets i polseres repicaven en xocar entre si i les seues arracades tremolaven. El seu rostre estava solcat per gotes de suor i la garlanda de flors del seu cap va anar escampant-se. Davant aquest pintoresc espectacle, el senyor Krishna es va comportar com ho faria un xiquet normal. Va sentir apetit i, per augmentar l'amor de la seva mare, va voler que deixara de treballar. Li va indicar que el primer que havia de fer era deixar-li mamar del seu pit i que més tard podria batre la llet. Mare Yashoda va prendre el seu fill en la seva falda i li va introduir el mugró en la boca, i mentre Krishna succionava la llet, ella somreia, esplaiant-se en la bellesa del rostre del seu fill. De sobte, la llet que estava en el foc va començar a bullir. Per a evitar que la llet vessara, Mare Yashoda va deixar un moment a Krishna i es va acostar al foc. En veure's abandonat per la seva mare, Krishna es va enfadar molt i els seus llavis i ulls van enrogir de ràbia. Va estrènyer les dents i els llavis i, atrapant un cudol, va trencar immediatament la manteguera. Va treure mantega i, amb llàgrimes fingides, va començar a menjar-la en un lloc apartat. Entretant, Mare Yashoda va tornar al lloc on hi havia estat batent després de treure del foc la casserola de llet. De sobte va veure trencat l'atuell on guardava el iogurt batut. Com no va poder trobar el seu fill, va arribar a la conclusió que el recipient trencat era obra seua. Va somriure i va pensar: el xiquet és molt llest. Després de trencar el pot se n'ha anat, tement un càstig. Després de buscar per tot arreu, va trobar el seu fill dempeus sobre un gran morter de fusta que estava boca avall. Estava traient mantega d'una olla que penjava del sostre d'una corda i li la donava a menjar als micos. Va veure que Krishna mirava a un costat i a un altre en por, conscient de la seva picardia. En trobar el seu fill infraganti, molt silenciosament es va acostar a ell per darrere. No obstant això, Krishna la va veure vindre amb un pal a la mà i immediatament va baixar del morter i va fugir, espantat. Mare Yashoda va perseguir per tots els racons tractant de capturar a la suprema personalitat de Déu, a la qual mai s'acosten ni tan sols les meditacions dels grans yogis. En altres paraules, la suprema personalitat de Déu, Krishna, a qui mai atrapen els yogis ni els especuladors, jugava simplement com un xiquet xicotet per a una devota tan excelsa com Mare Yashoda. No obstant això, Mare Yashoda, a causa de la seva prima cintura i pesat cos, no va ser capaç d'arreplegar el xiquet que corria velozment. Així tot, va intentar seguir-lo el més ràpid possible. Se li va soltar el pèl i les flors que portava en el cabell van caure a terra. Encara que estava cansada, d'un mode o un altre, va agafar el seu revoltós fill. En ser capturat, Krishna va semblar a punt de plorar. Es va refregar els ulls amb les mans, tacant-li-les amb el cosmètic negre que perfilava els seus ulls. El xiquet va veure el rostre de la seva mare que romania al seu costat i els seus ulls es van inquietar de por. Mare Yashoda va comprendre que Krishna s'havia espantat sense motiu i, pel seu bé, va voler tranquil·litzar-lo. Sent la màxima protectora del seu fill, Mare Yashoda va pensar: si el xiquet en té massa por, no sé el que li ocorrerà. Mare Yashoda es va desfer llavors del bastó. Per a castigar-li, se li va ocórrer lligar-lo amb unes cordes. Ella no ho sabia,
però en realitat li era impossible lligar a la suprema personalitat de Déu. Mare Yashoda pensava que Krishna era el seu fillet. No sabia que res podia limitar el xiquet. Res existeix ni dins ni fora d'ell. No té principi ni fi. Ell és il·limitat, omnipresent. De fet, ell mateix és tota la manifestació còsmica. Així i tot, Mare Yashoda considerava Krishna el seu fill. Encara que ell es troba fora de l'abast de tots els sentits, ella va intentar lligar-lo a un morter de fusta. No obstant això, en tractar de lligar-lo, va comprendre que la corda que usava era massa curta, uns 5 centímetres. Va recollir unes cordes que hi havia a casa i les va afegir, però continuava faltant-li el mateix. Així va unir les cordes que hi havia, però quan va fer el nus final, va veure que la corda continuava faltant-li 5 centímetres. Mare Yashoda somreia, però estava sorpresa. Com era possible? Els esforços per a lligar-ho la van esgotar. Transpirava i la garlanda del cap li va caure. Llavors el senyor Krishna va valorar el dur esforç de la seva mare i, compadint-se d'ella, va accedir a ser lligat amb les cordes. Krishna, actuant com un xiquet humà a casa de Mare Yashoda, duia a terme els seus propis passatemps preferits. Per descomptat, ningú pot controlar a la suprema personalitat de Déu. El devot pur s'entrega als peus de lotus del Senyor, qui pot protegir o sometre al devot. Però per part seva, el devot mai oblida la seva pròpia posició de capitulació. De la mateixa manera, el Senyor també sent plaer transcendental en sometre's a la protecció del devot. Així ho va demostrar el sotmetiment de Krishna a la seva mare, Yashoda. Krishna és el suprem proveïdor de tota classe d'alliberació als seus devots, però la benedicció que va ser atorgada a la mare Yashoda mai la van viure ni tan sols el senyor Brahma o el senyor Shiva o la deessa de la fortuna. La suprema personalitat de Déu, famós com a fill de Yashoda i Nanda Maharaj, mai l'arriben a conèixer completament ni els yogis ni els especuladors. No obstant això, ell es troba sempre a la disposició dels seus devots. Els yogis i els especuladors tampoc poden apreciar-ho com el depòsit suprem de tot plaer. Després de lligar el seu fill, Mare Yashoda va tornar als assumptes domèstics. En aquest moment, lligat al morter de fusta, Krishna va poder veure davant ell un parell d'arbres de l'espècie Arjuna. El gran receptacle de tot plaer, el senyor Shri Krishna, va pensar per a si en els següents termes. Mare Yashoda es va anar primer sense alimentar-me amb suficient llet i per això vaig trencar el pot de iogurt i vaig distribuir la mantega en caritat als micos. Ara m'ha lligat a un morter de fusta, així que faré més picardies. Va ser així com va decidir derrocar els 2 altíssims arbres Arjuna. Este parell d'arbres Arjuna té la seva història també. En les seues vides anteriors van ser fills de Kubera i els seus noms eren Nalakubara i Manigriva. Afortunadament, el Senyor va reparar en ells. En les seues vides anteriors els va maleir el gran savi Narada amb la finalitat de rebre la més alta benedicció de contemplar el Senyor Krishna. Aquesta benedicció o maledicció els va ser atorgada per la seva vida dedicada a la ebrietat. Aquesta història es narra en el següent capítol.